Molt honorable senyor president del Govern de les Illes Balears, José Ramón Bauzà. Molt honorable senyora presidenta del Parlament de les Illes Balears, Margalida Duran. Molt honorable senyor Balda de l'Ajuntament de Palma, Mateu Isern. Honorables consellers, digníssimes autoritats, president i membres de la Cambra de Comerç, premiats, amigues, amics, bon vespre. Benvinguts a l'acte de lliurament dels premis de la Cambra de Comerç. Enhorabona als premiats i moltes gràcies a tots per la seva assistència. Aquesta és una edició especial. Especial perquè la Cambra es somet a una transformació significativa. Aquests canvis tenen l'objectiu d'adaptar-se a l'actualitat, aportar nous enfocaments per impulsar els emprenedors, el suport a les empreses i, en definitiva, el desenvolupament econòmic de Mallorca. La nova Cambra incorpora serveis per a la internacionalització, per l'impuls de les activitats, per la formació i creació d'empreses. Entre els nous serveis, destacam, per exemple, el Club Cambra Mallorca Espai d'Empreses, una plataforma de negoci que ofereix als seus membres avantatges com, per exemple, facilitar la formació empresarial, potenciar la projecció nacional i internacional, oferir més xarxes i contactes o la defensa dels drets i interessos empresarials. Els encontres empresarials del Cambra Fòrum acolliran des de l'organització d'actes a les trobades dirigides a la divulgació, a compartir coneixement i les relacions entre les empreses. Finalment, el projecte We Love Business permetrà a empreses, clients i institucions intercanviar demandes i ofertes. Aquestes són només algunes de les noves iniciatives que adopta la Cambra. Un model d'institució representativa de caràcter públic-privat que reforça d'aquesta manera la seva figura de pressió de lobby empresarial en defensa dels interessos de les nostres companyies. Tenir davant meu a les institucions i als empresaris junts no és una cosa que a mi em passi cada dia, així que ja que tinc un micròfon a l'abast, voldria aprofitar per, a títol personal, expressar 5 desitjos. Col·laborem, empreses, institucions, agents socials, entitats, quan més siguem, segur que tot ens anirà millor. No ens conformem amb aquesta situació que tenim. Desafiem, anem més enllà. És tòpic. Segurament ara és el moment de créixer amb les circumstàncies. Impulsem i respectem amb mesures reals la diversitat, la creació, l'empreniment i la valentia. Confiem. Confiem i deixem fer a qui ho sap fer, a qui ha demostrat que ho sap fer i a qui, sobretot, ho fa de manera transparent, eficaç i eficient. I, finalment, representants, liderau, parlau, sigueu miralls que reflecteixen, acompanyen, impulsen i donen suport. Sigueu els nostres aliats, vos necessitam. I aquesta nova Cambra neix precisament amb la vocació renovada de ser una aliada dinàmica de les empreses, d'empreses i empresaris com els premiats d'avui vespre. Arribam al moment àlgid de la vetllada. Avui vespre celebram. Celebram i reconeixem. Reconeixem la feina dels 3 premiats. José Francisco Senaquerivo Muñoz, d'un més de 50 anys dins el sector turístic. Fundador i president de Viajes Formentor i del grup Baleares Consignataria. Ha creat múltiples empreses vinculades al sector dels creuers. Ha estat delegat del Touring Club Italià a Palma, ha dirigit Viajes Iberia i Viajes Internacional. Corina Graf ve en representació del seu pare, Klaus Graf. Klaus Graf és economista i ha estat assessor fiscal i auditor durant dècades. Gestiona la concessió del port esportiu Puerto Portals i un hotel a Calvià. Presideix el grup Teca, propietari de Casa Boades, i és el màxim responsable de diferents societats a Europa, Àsia, Amèrica del Nord i del Sud. La companyia de creuers Aida Cruises, presidida per Michael Ungerer, començà a Alemanya l'any 1996. El 98, la seva primera nau ja havia visitat Mallorca. El 2000 va ser adquirida per P.O. Princess Cruises. 3 anys més tard es fusionava amb Carnival Corporation. Des de llavors, la seva presència a l'illa ha anat en augment. Amb 2 milions de passatgers, l'any 2009, Palma es converteix en el principal port del Mediterrani Oest. I per aprofundir en l'esperit dels premis, donam la paraula al president de la Cambra de Comerç, el senyor Gualda Torrella.
Bon vespre a tothom. Moltes gràcies per la seva presència, president, presidenta del Parlament, Val de Palma, consellers. Moltes gràcies per tornar en la seva presència pues, acompanyar el món empresarial que està representat dins la Càmera de Comerç. El dia és motiu d'aquest acte, és la celebració, ni més ni menys, de 127 anys de la fundació de la Càmera de Comerç. La Càmera és el testimoni, crec, més antic de la transformació de l'economia a les Illes Balears. La Càmera ha pres part a totes aquelles decisions que s'han produït, que han donat canvis qualitatius a la nostra societat a través de l'economia i de l'empresa. En cada moment de la història hi ha hagut unes prioritats. Aquestes han quedat reflexades en els nostres debats i després a les nostres propostes i a les nostres accions. Sempre han col·laborat amb les institucions privades i públiques. La nostra naturalesa intersectorial no és tan sols un fet jurídic, sinó que tenim profundament arrelada una vocació de servir a tots els sectors, a totes les activitats productives, sense cap tipus d'exclusió ni d'infravaloració. Al contrari, seria anar en contra de l'interès general del conjunt de la societat. L'acte anual a Es Castell té com a objecte compartir tot plegats percepcions, idees, solucions per aplicar a la gestió quotidiana de tot allò que afecti a l'economia de les Balears. A lo llarg de l'any ho vam anar fent, però crec que una commemoració és el moment adequat per fer una síntesi i un repàs de tot lo dit, de lo fet i de lo que no hem fet. Xerrant molt, feim moltes i diverses declaracions, unes vegades directament, les altres a través dels mitjans de comunicació. Però han d'anar en compte, d'anar alerta, de no complir aquella dita de que la paraula ha estat donada a la seu humà per ocultar el pensament. El pensament és el que hem de convertir en accions i, en definitiva, en política. L'eix principal d'avui és fer una identificació i un reconeixement d'aquelles persones i empreses que són precisament un exemple de tot allò que s'ha proposat, que ens han proposat com a convenient per la nostra estructura productiva. Tots ells, els nostres premiats, són un exemple consolidat per la seva activitat a la llarg dels anys i han fet i estan fent una feina que contribueix a que les Balears siguin siguent una economia especialitzada i diversificada com a prestadora de serveis turístics. Al llarg dels anys han reconegut empreses i persones de tot el sector, des del primari fins al tecnològic. Empreses que unes s'han fet molt grans i han exportat els seus coneixements lluny d'aquí, altres que s'han consolidat aquí i amb el seu coneixement, però que també estan en condicions de sortir a l'exterior. Totes han anat aportant una dinàmica d'adaptació a la demanda canviant. Han fet l'èxit de l'adaptació als nous hàbits dels nostres clients. Hi ha activitats que a mesura que s'han anat començant a posar en marxa han suposat per si mateixes un punt d'inflexió. Jo crec que aquí estem amb un cas exemple d'aquests, en casos com els que ho estic referint. És a dir, que la seva activitat ha generat un canvi qualitatiu i posteriorment han triomfat també quantitativament. Han estat pioners que han obert un camí i que van fent més fàcil els que avui comparteixen amb ells una oferta, que a poc es va consolidant com un destí multiproducte quan parlem de turisme. Quan nosaltres hem volgut premiar en guany en aquestes empreses i persones, ho feim des de la coincidència en l'estratègia de la Càmera, que s'imagina un futur, òbviament, a lluny de la situació actual, uns serveis turístics
diversificats amb el seu producte, diversificat en les seves opcions. Aquí inclueix coses que poden no aparèixer turístiques, però que són el món tecnològic, que són la filmació, que són el destí de produccions audiovisuals. L'espectre que tenim davant és molt ample. La càmera fa anys, i possiblement fa 16, des que jo estic a primera línia, estic al comitè executiu, doncs varen marcar una estratègia que jo crec que amb el temps s'ha anat complint. Ens estan convertint en un destí turístic multiproducte capaç de competir en qualsevol altre destí que és més monolític, que és més uniproducte, per dir-ho de qualque manera. Aquests moments de crisi, evidentment, són una excepció, però aquesta diversitat de productes que fa que puguem competir no just en els productes que ara, sinó que sigui sembrar a llarg plaç, crec que és el que ens proporcionen les persones que estan aquí. És a dir, per això, la Mercè ha explicat el currículum de cada un d'ells, és evident, però nosaltres, ara en Tito Senna, si m'ha permès que te trati així, és una persona que té tota l'experiència, tota, i que ella ha estat dins el món dels creuers quan el món dels creuers duia poca gent. Fa 20 anys, crec, si no tinc les dades equivocades, els creuers suposaven 200.000 passatgers, avui en dia estem en 1.600.000, quasi. Ha anat evolucionant, es veu que aquest producte està derivant a un producte més massiu, ha baixat el preu, té més accessibilitat a la gent, els barcos són diferents, però és un producte que interessa. És un producte, evidentment, que el gasto per unitari no és des quan era una cosa més reduïda, més elitista, però segueix sent un producte que desitgen, us puc assegurar, tots els destins del Mediterrani. Jo crec que persones com el senyor Senna Caribo és un dels que ha aconseguit que això sigui possible, que tinguem un producte, que siguem el segon port d'Espanya i que competiguem en qualsevol port del Mediterrani. I en la mateixa línia, aquest any hem volgut fer una coincidència, doncs hi ha Aida Creuers. Aida Creuers té la base a Palma. Jo visc en esport, el de puc passar un informe dels seus atracaments, de com surten els diumenges. Jo crec que estan generant també una riquesa que els demanaríem a Aida i demanaríem al senyor Senna Caribo que tinguessin en compte això, la vocació que té Mallorca de ser un destí evidentment de creuers, però que ens agradaria, suposo que això ho volen tothom, enfocar-ho en el segment més alt, en aquest segment que quan baixen a terra la seva despesa per persona té un nivell millor que tenir-ne un altre. Jo crec que estem oberts, crec que el món, la Càmera de Comerç, el món empresarial, i estic segur que les institucions, a dir quines són les seves sugerències perquè puguem ser un port que recolzi precisament aquest tipus de turisme que més ens interessa. I per acabar, hem fet un reconeixement també personal al doctor Graf. Vull dir, creiem, i no ha pogut venir per una qüestió de salut, està la seva filla, i m'agradaria que li transmetés tot el que avui direm aquí d'ell, però que consideram que també el doctor Graf és una persona implicada en Mallorca, està en dos sectors, està a la nàutica de recreo i està a la indústria, té Can Boades, i això ha preservat una indústria que va arribar a ser una de les més potents de Mallorca, i allà està, transformada, evolucionada amb el temps, en tots els seus aspectes de gestió, però aquí està Can Boades, però sobretot li volien reconèixer el punt d'inflexió que va suposar Punta Portals. Vull dir, la nàutica recreo, Mallorca com a destí turístic que sempre ha estat tradicionalment, però el moment que se construeix Punta Portals és el moment de l'explosió de superllots, és el moment que ara el món se disputen la base d'embarcacions d'una determinada eslora i el conjunt d'esport de portals, no just els amarraments, sinó tota l'oferta que ha adherit a ell, jo crec que han creat un verdader punt d'inflexió. És a dir, Portals és una referència, hi ha una anècdota que me fa tots els meus coneguts peninsulars, quan venen a Mallorca en l'estiu, que ens toca rebre
evidentment encantats a tots els que ven de fora, tots te demanen d'anar a Portals. Jo crec que això significa que s'ha consolidat, que el doctor Graf, quan va pensar en fer Portals, doncs, evidentment va pensar en que Mallorca tenia aquesta possibilitat. I vull reconèixer un fet, que moltes vegades han estat estrangers, els que han jugat, potser els que han tingut la visió, perquè la tenien des de fora amb molta més perspectiva, però no han estat estrangers que han apostat per els Balears. És a dir, siguent així, un doble agraïment a son pare, per favor, i poc més que dir-los dels premiats, que moltes gràcies, que m'agradaria que ara pujàs el president i poguéssim donar-los fer-los entrega dels premis. Crec ara, per favor, el senyor Ungerer rep el premi de mà del molt honorable senyor president del govern i el senyor Gual de Torrellà. Moltes gràcies. A continuació, Corina Graf, en nom de Klaus Graf, rep el premi. I finalment, senyor José Francisco Senaquerivo, per favor, rep el premi de la Cambra de Comerç. Muchas gracias. Muchas gracias. No te puedo decir a ti. I si són tan amables de posar-se junts, tots junts, ara farem la foto de família pels companys dels mitjans de comunicació. Si poden fer la foto de família aquí davant, per favor. Molt bé, moltes gràcies. Ara poden tornar a les seves butaques. I ens havíem plantejat que, per tal de compartir el coneixement amb el públic, demanaríem a cada un dels premiats que, breument, si és possible, ens responguessin a dues preguntes. A una o a dues, si volen ser dues, o que ens donessin resposta, ens han plantejat dues preguntes. Primera, que ens expliquin quines han estat les tres claus, els tres punts clau que han fet que el seu negoci hagi estat un exemple d'èxit. I la segona pregunta és quines tres característiques ells consideren que podrien impulsar de l'illa, quines activitats podrien ajudar a rompre l'estacionalitat. I si vol, senyor Ungerer, començaríem amb vostè. Thank you. First of all, this is not a one-man show. It is thanks to all our partners that have been with us from the very beginning, thanks to the port, who has been very accommodating,
the agencies that we have worked with, and the whole setup, infrastructure, and so forth. The people here in Mallorca that are open to this kind of business and that are supporting cruising, all this has really made it easy for us to be able to build a successful business here. And I hate to correct you, but I have to say for the record, when we first started in 1996, mm-hmm. We have started our operation here in Palma. Palma was our first home port from 1996 on. Translate very short. Bueno, en el año... Oh, sorry. No. Ha fet un agraïment, jo suposo que la gran majoria entén, però bueno, ha fet un agraïment i diu que l'any 96 Palma va ser el primer port allà on van començar a fer feina. And I think what's important, and also looking into the future, is, and what we've tried to establish, is a year-round presence. For instance, this year, unfortunately, due to safety security reason in the Middle East, but we have switched another vessel here for this coming winter season with another 25, 30 calls, another 70,000 guests, particularly for the winter. I think this is quite important and has a big economic impact. Jo estic convençuda que hi ha moltíssimes persones que ho podran traduir molt millor que jo, però la crisi dels mitjans, dels països del Medi Oest, també comenta que han conduït a més turistes en el nostre port. Si qualcú diu, Mercè, t'equivoques, jo estic encantada amb totalment totes les consideracions. Mm. Sí. And so, of course, safety, cleanliness, all these values that you find here in the hospitality, they are very important factors for making decisions on where to put ships. And to the second part of your question, looking into the future, I think Mallorca has all the ingredients to be successful. You have culture here, you're modern, you're open, you have a lot of attractions, you have sports, you have fantastic weather, you have nature. It's just a matter of combining all these to be more successful for the future. Mallorca combina unes característiques que fan que ha de ser una destinació turística segur d'èxit. Cultura, ses persones. I'm sure I have forgotten some of the characteristics you've already said, però bueno, que diu que Mallorca té totes les característiques com per ser una destinació exitosa. And I think the strategy that you have already taken on is, you know, questioning the type of tourism you have been attracting so far and moving into more quality and value premium tourism proposition. It's exactly the right way to go, because that's what we've been doing and what we have been supporting. And cruise passengers are typically more valuable, have a bigger economic impact than people who just come and stay, because they come and stay pre and post and enjoy. L'estratègia que ha adoptat aquesta comunitat d'impulsar un turisme de qualitat fa que ells considerin que Mallorca, a més, continuï sent un lloc allà on els turistes venen, inverteixen, que no és el perfil del turista que ells també volen aconseguir. So, muchas gracias por este galardón, señor presidente, señor Goal. Es un gran honor para mí y para todo el equipo de la IDA. Muchas gracias. Y a continuación, la señora Graf nos donará sus respuestas. Pues yo, desde la inexperiencia, que si aquí me veo rodeada de estos grandes premiados, pues puedo decir a la primera pregunta, las claves del éxito por nuestra parte o parte de mi padre ha sido pues muchísimo trabajo, dedicación al detalle y con un foco en la excelencia, intentando siempre hacerlo mejor y sacar lo mejor de Mallorca, que es una isla preciosa, con, como ha dicho también señor Ungerer, sí. Exacto, que es una isla preciosa que tiene, que ofrece tanto. La verdad es que hacer algo bonito en Mallorca, pues lo tenemos puesto, solo tenemos que tener las herramientas y utilizarlas. Y
a su siguiente pregunta sobre la calidad, la imagen de Mallorca, la desestacionalización, pues yo opino que también, siguiendo por el mismo camino, pensando que Mallorca tiene una calidad de vida tremendamente buena, pues tenemos que intentar diversificar industrias, atraer pues, industrias nuevas. Estamos, el gobierno y todos nosotros estamos haciendo lo que podemos por mejorar el turismo y mejorar los servicios. Eso es una maravilla, lo estamos haciendo. Seguramente que podemos seguir haciéndolo y tal vez podemos incluso mejorar un poquito, pero tenemos también posibilidades de otras industrias como laboratorios de investigación o tecnología o microbiología, hacer que más gente quiera venir a Mallorca, que haya inversión, que se vuelva a mover todo un poco. Yo creo que eso es muy importante y como es una isla preciosa, pues estoy segura de que todos vamos a seguir trabajando en ese camino. Y en nombre de mi padre, pues también muchísimas gracias a la Cámara, muchísimas gracias al presidente. Es un honor para mí poder estar aquí hoy. Muchísimas gracias. I finalment, senyor Senaquiribó, mos agradaria molt conèixer la seva opinió. Pues yo basaría un poco el éxito de nuestra empresa en tres puntos muy, muy tipificados. La estrategia, la negociación y la calidad del servicio. Estrategia, pues como nosotros salimos a vender, tenemos que estudiar exactamente a qué mercados vamos a vender, qué es lo que desea el mercado que nosotros pretendemos cazar como clientes y ofrecerle aquello que ellos desean para que todo funcione perfectamente. La negociación entiendo yo que es una labor constante de poder negociar con nuestros proveedores a fin y efecto de poder obtener unos precios verdaderamente buenos que nos permita ser competitivos delante del resto de colegas. Y finalmente, la calidad del servicio. Nosotros hemos siempre preferido perder un cliente por caro que no por un mal servicio. Un cliente por un mal servicio no lo recuperas nunca más. En cambio, si es caro y cambia a otra empresa, se da cuenta que se ha equivocado y vuelve a nosotros. Y no quiero olvidar tampoco el personal que tenemos nosotros, la dedicación que dan a nuestra empresa en horas de trabajo, en fidelidad, en constancia y en preparación. Esta es un poco la base de nuestra empresa. Todo esto ha ayudado por mis hijos, porque sin ellos yo no estaría sentado aquí en este momento. Muchas gracias. Tal i com hem anunciat, moltíssimes gràcies per les seves aportacions, tal i com hem anunciat al principi d'aquesta vetllada, aquesta és una edició especial. Neix una nova cambra. Fruit del nou panorama econòmic, aquesta entitat pretén ser més dinàmica. Vol estar més a prop dels interessos i necessitats de les persones i entitats que representa. El senyor Gualda Torrella, president de la Cambra de Comerç, si és tan amable d'acostar-se per presentar-nos aquest nou model de cambra. Gràcies. Bé, dono una altra vegada. És part dels serveis, el Dana ja s'han explicat, no entrarem en cap detall, no ho faria bé. Però el que sí que vull començar aquesta segona intervenció és amb un record de les persones vinculades a nosaltres que ens han deixat. Vull recordar l'antic president de Càmera, Pau Català, que ha mort des d'aquest darrer any. Vull recordar una antiga membre del plenari, de Marilyn Paul, que li reconec públicament el seu impuls. Però també vull tenir un record, i això potser no afecta directament a les persones, però indirectament sí. Un record per a les empreses que se troben en dificultats, per a les que han hagut de tancar i per al lloc de feina que s'estan perdent. Jo crec que un acte empresarial on possiblement puguem arribar a conclusions positives en el mateix fet d'aquestes respostes que ens han donat els premiats, jo crec que defineixen unes Balears i una Mallorca en particular en futur. No podem
ser insensibles a una realidad que en aquel momento encara se está donant, que ara aquesta tendència se pugui començar a invertir. Després de 6 anys de crisis, ens han canviat les coordenades i l'esforç s'ha de tornar a centrar en trobar cadascú la seva nova posició. Però el projecte, l'objectiu a aconseguir, no és ni podria ser exclusivament individual. Així no arribaríem a aquest lloc que valgués la pena. La feina és col·lectiva i tan sols surt bé si se dona el requisit d'empatia, solidaritat i generositat entre els sectors empresarials. Tots formant part activa, imprescindible, de l'entramat productiu. Tots es complementam, tots tenim experiència vàlida i contrastada al llarg dels anys. Tots hem anat evolucionant, millorant i innovant. Entre tots, aconseguir que les Balears passin en 60 anys d'una destinació únicament de sol i platja a ser el que ara som. És a dir, capaços d'oferir un multiproducte turístic amb una equilibrada i diversificada oferta amb molt bons especialistes que tenen capacitat per competir en qualsevol altra destinació. El valor de tot això, de les persones i de les empreses, és el que fa que tinguem posicions de lideratge. A una societat madura, i aquí no m'agradaria que m'aprenguessin que m'estic desviant fent filosofia, però sí que m'agradaria fer una reflexió, perquè crec que és la base de prèvia excepció. Però jo crec que una societat madura, crec que ho som, ho han de ser ja necessàriament. Tots aquests propòsits a què m'he referit, de fer feina plegats, d'aprofitar els valors que té cadascú, se li diu articulació de la societat. Això vol dir fer compatible i supeditats els interessos personals i sectorials a les generals. Així de senzill. Aquests que fan que la societat avanci sense comptes pendents. Perquè les comptes pendents, ja sabem, van covant soterradament, impregnant-se relacions d'una matèria malaltissa i endèmica. Estic propugnant una societat equilibrada, una societat on no hi hagi comptes pendents d'un contra els altres. A la vegada, una societat articulada i madura ha d'aconseguir generar un estament polític coherent amb ella. No s'allunya la realitat d'aquest sector, ni aquest sector empresarial, ni aquest sector professional, ni aquest sector dedicat a política. Tots perteneixem a la mateixa societat. Per tant, hem de ser exigents en nosaltres mateixos i aquesta generació d'un estament polític ha de ser coherent en nosaltres mateixos, en el bo i en el dolent. És a dir, sempre tindrà una relació. Ha de tenir un discurs i una pràctica directament vinculada als que l'han elegit per administrar temporalment els interessos generals. Hi ha un símptoma que ens preocupa, que és incapacitat, jo diria que arrelada amb els anys, no és una cosa d'ara, m'estic referint a molt d'anys enrere, per generar, per part del món polític, complicitat social, en el terme més ample, que si bé és necessari ara, a un moment com vivim, és imprescindible. I això no és una recriminació, perquè és una cosa que hem de fer entre tots. Hi ha unes qüestions que ens afecten i que no són noves, que se van acumulant els seus perjudicis, que comencen a ser difícilment digeribles, però que entre tots poden resoldre. Ja em fa por, després de 8 anys de dirigir-me a vostès, per repetir-me. Per no fer-ho, he intentat sintetitzar altres coses, perquè aquests darrers 8 anys s'ha donat tot. Hem viscut el moment de plena expansió i hem viscut el moment de sequiguda i d'aquesta llarga crisi. Però jo volia centrar i crear l'atenció i fer una reflexió col·lectiva en tres qüestions concretes. Sordes igual, sordes exactament igual. No, ni és perquè siguin més antic ni perquè siguin més important. N'hi ha tres, ni podia haver d'altres. Però un que és una verdadera amenaça pel futur, per la postcrisi, que és l'estacionalitat. I això és vera que
tothom que tingui uns certs anys està familiaritzat, ha sentit parlar sempre de l'estacionalitat, és un fet congènit a la Mediterrània, però també pensam que els mesos que s'està concentrant la temporada turística ara s'estan reduint. Antes era més llarga. S'ha arribat a estar 8 mesos. Avui en dia la tendència és cada any a reduir. I és clar que la societat balear ja no és d'abans, a lo millor una estacionalitat se podria dur, se podria sostenir. El temps productiu no pot ser aquest. No podem deixar que se sentui, ja que no podem deixar que se consolidi, en definitiva, ja que tornar a posar la màquina en marxa costa molt més que deixar-la aturar. Aquí el que proposa és aturar aquesta tendència a l'acurçament, perquè si se consolida, tornar-ho a posar en marxa ens costarà molt més encara. La solució no està en unes soles mans, òbviament, requereix de la participació de tots, d'empreses i administracions públiques, d'aquí i de l'Estat, no és una qüestió just d'aquí. La fiscalitat, els cots de la seguretat social, les tasses municipals, les aèries, els portuaris, bé, aquí hi ha una llista que ja n'han parlat, és a dir, és que la cosa és que ens repetiríem, però totes elles són peces referents a això darrer que dic, que ha de moure l'administració, forçosament, no? I els empresaris deixin que facin la feina, creïn unes condicions adequades i ens deixin fer la feina. I possiblement la estacionalitat veurien que té una reacció favorable en no massa temps. Però no vull tancar aquest punt sense dir una frase i una afirmació de que estic totalment convençut, que la estacionalitat afecta directa i negativament a la redistribució de renta. Un període tan curt no genera una capacitat de redistribuir aquesta renta. Això vol dir empobreix a la població. Segona qüestió, també antiga, la financiació de Balears. Jo, la veritat, president, t'he sentit xerrar públicament. És la primera vegada que un president parla fora d'aquí d'això, que això transcendeix. Jo me fa por una cosa, que mai mos havien escoltat, no sé si ara, i quan se'l di deia sempre, havien de dir-ho com d'amagats, ara se'l diu públicament, no, la reacció no sé quina és, però poden dir que sort de pràctic seguim en la mateixa situació de fa 3 anys. Es veu que hi ha aquest canvi parent, es veu que el millor és que has d'una comunitat autònoma que ara està intensificant la seva reclamació, se mos ha instrumentalitzat per dir, bé, no sou voltes tots sols, ni a estar balears i sempre sortim. Bé, per lo menos no està de més que tot Espanya se sàpiga que Balears és un aportador nato. Fins ara ni això ni se deia. Se suposava que aquí vivien també, que aquest tema no havia qui parlant-ne. Però ja va bé, si a compte de voler dir a una certa comunitat autònoma que no són els únics que tenen aquest problema, sinó que n'hi ha d'altres, doncs, aquests altres són nosaltres. Mostraven això per a instrumentalitzar arguments i comparatius. Una vegada que mos ho diuen i que ho reconeixen, quina és l'altra passa a fer? No? Quina és? No es tracta de comparar-nos, però faig una pregunta. I per no anar a aquest detall concret, que pareix que si feim al·lusions a coses de més pròximes, la motivitat mos pot deixar dur, però jo ara faria una pregunta. I aquí hi ha dues persones que procedeixen d'Alemanya. Què pensam? O què hem pensat ara que hi ha hagut les eleccions a l'estat de Baviera, que aquesta setmana hi haurà les de federals, quan Baviera, dins la seva campanya, diu que no pot contribuir de forma permanent als altres estats de la República Alemana sense causar perjudicis al seu propi sistema. Què pensam quan des de l'estat de Baviera, gent sospitós d'aquest tipus de sedició ni d'aquest pensament similar, què pensam quan diuen que aquesta transferència a l'Estat no pot passar del 4%? Què pensam? Jo crec que estan parlant de números, no de emotivitats ni d'identitats, estan parlant exclusivament de números. Per tant, això és una reflexió d'ara, d'aquesta setmana, d'aquesta darrera campanya que hi ha hagut allà. Fa uns anys que hi ha col·lectius molt diversos que han treballat per aportar solucions.
Hi ha una plataforma, que li vull fer un reconeixement públic, que és plural, d'empresaris, de professionals, que ofereixen als nostres polítics un punt de vista i uns arguments que val la pena que estiguin en compte. No? I la darrera qüestió, torna a ser repetida, però que valgui com a síntesi, que és clàssica, que és l'ensenyament. També divers, complexa. Jo ara no faig cap lectura conjuntural, president, és una cosa que l'hagués dit exactament al marge d'una determinada qüestió plantejada ara, però també creiem que és un problema divers, complex, però que és la substància del que acabarem siguent en el futur. Els nostres ulls, els ulls empresarials, es costa molt entendre la polarització tan arrelada que hi ha de punt de vista i que semblen irreconciliables dins el món educatiu. I això és una cosa que quan s'ha intentat fer aproximacions han vist que hi ha una polarització, jo crec que diria no just a Balears, a Espanya, com a dos models irreconciliables. I això sabeu que cada govern o cada partit o cada sistema ideològic crea un pla d'educació que això al final acaba doncs, la població doncs, sense una coherència i una continuïtat. També hem fet propostes des d'àmbits empresarials i professionals igualment per aportar criteris conciliadors i que poguessin ser assumibles per tothom. Però l'èxit encara no l'han tingut. No tenim cap percepció d'èxit, sinó més bé de tot el contrari. I una vegada més, l'educació, que és una cosa de tots, en resulta totalment impenetrable. En definitiva, què vull dir? He triat tres qüestions que són importants i que crec que són requisits bàsics perquè aquesta comunitat autònoma evolucioni a la postcrisi i s'asseguri un 20 anys d'una posició que jo crec que és immillorable. La Corina Graf ha posat com a idea doncs, que determinats tipus d'activitat, d'investigació, millor fer-les d'un lloc agradable, d'un alt nivell de vida, on un pot estar a gust, que fer-les a llocs més ombrívols, més durs. Però jo crec que les Illes Balears, i Mallorca en concret, perquè estem parlant des de la Cambra de Comerç de Mallorca, doncs estem a la millor posició. Jo crec que en aquest moment hem de combinar objectiu clars, però una societat capaç de fer feina plegats. Primer, el món empresarial ha d'estar d'acord entre si, els sectors han de voler ser generosos entre mateixos, cadascú ha d'ocupar el seu lloc i estrictament el seu lloc, ha de ser generós, ha de generar empatia a l'hora de més, i la relació amb el món administratiu doncs ha de ser una relació oberta, transparent, i no ens hem d'enganar, no hem de fer allò que les paraules oculten el que pensem. Per tant, crec que, en definitiva, el missatge que volia donar aquest any és aquest. A una societat madura li correspon objectius clars i aquests objectius clars fets en coherència i plegats en l'administració. Que una vegada més, per vuitena vegada i tercera amb el president Bouçà, li reitero doncs, l'oferiment de la càmera i de tots els seus tècnics i tot el personal que ara vull aprofitar per agrair-los la feina diària que estan fent, doncs això, la càmera està per ajudar a la societat i som un instrument per poder fer el govern. I ara acab ràpidament, perquè ja anem a la vacitat, hi ha un folletó inicial, la càmera ha tingut un canvi que procedeix d'un decret de l'any 2010 que d'una manera inesperada doncs, canvia la substància de la finançació de càmeres. Fins aquell moment, la càmera formava part del model de càmeres que existeix a Europa. És a dir, en Europa hi ha dos models, els que teníem fins antes aquí i l'anglosaxó. Els que teníem fins antes aquí és el predominant, és Alemanya, és Itàlia, és Àustria, Itàlia, doncs França, estan tots. L'anglosaxó doncs és un de lliure afiliació. La finançació d'un model és a través d'aquella quota que teníem aquí, l'anglosaxó és voluntari, però l'anglosaxó pràcticament són entitats que presten serveis públics a les privats. És a dir, externalitza l'administració uns serveis a través
de los empresarios, presteu vos vosotros los servicios que yo vos tendría que donar, vosotros los gestionareu mejor. Eso es el modelo anglosaxó. Dissabte va acabar, dissabte passat, va ser el darrer dia per presentar manes a una llei presentada en caràcter d'urgència ara al Parlament. Previsiblement, d'aquí 4 mesos, la nova llei de càmeres ja estigui. Per tant, hi haurà un nou model aprovat legalment. Tenc que dir que se preserva una característica que seguirà sent una corporació de dret públic, per tant, amb una naturalesa diferent a lo que és una patronal, amb una capacitat de relacions amb les administracions precisament perquè iguala determinada naturalesa entre l'administració pública i una corporació de dret públic, amb una facilitat precisament d'un trasbasse de funcions entre ambas parts. Però la càmera també, o la nova llei, ja preveu un servei també privat, és a dir, una part de la funció de càmeres, a més de la que ja dita de serveis públics fet per compte de l'administració, hi ha un servei privat. Si aquest servei privat és el que era aquest catàleg que li han donat a l'entrada, és el nostre catàleg de serveis que sortirem a vendre. I amb això és un gran canvi substancial, doncs és que una part de la feina de la càmera doncs, que enviarà. Nosaltres no hem esperat a que la llei s'aprovi. Des del dia següent de l'aprovació del decret, ens vàrem començar a plantejar com podia ser una càmera, vàrem pensar molt de sistemes i al final no ens vàrem equivocar perquè la llei ha anat per el que nosaltres havíem previst inicialment. És a dir, 4 eixos de feina fonamental, que és al final el que el legislador acaba reconeguent les càmeres de comerç. 4 fortaleses. S'internacionalització, evidentment la sortida a l'exterior de les empreses, cada comunitat tindrà un número determinat, aquí l'ha estat pilotada fins a dia d'avui per la càmera, aspiram a que aquesta nova llei doncs, consolidi aquesta funció. I això, evidentment, i ara més que mai, evidentment, perdoneu, amb la col·laboració del govern. S'altra banda, és la formació. La llei mos dona o mos du a treballar en formació i sobretot en formació professional. Formació en l'àmbit més gran empresarial, però en la formació professional i en el nou model que se vol fer, un model una vegada més inspiració des de Centre Europa, del model que hi ha a Alemanya, a Àustria, a Suïssa, és difícil. És difícil perquè el tindrem que adaptar a la nostra realitat empresarial, perquè està el millor pensat per grans empreses, però jo crec que si eren capaços en la conselleria i en els excel·lents funcionaris que té la conselleria i que té el tècnic de la càmera, de trobar la forma de que se pugui implantar a pocs anys vista, puguem implantar aquest sistema d'educació dins la mateixa empresa. I les empreses fan, a partir d'aquest nou model, fan la seva formació. La tercera qüestió que ens dona la llei, servei a les empreses. Hi ha una multitud de serveis que avui en dia ja se presten i parteixen de lo que és la finestrata única, un projecte que se va posar en marxa ja fa bastant d'anys, que és quantificable a 1.000 d'empreses creades des de les finestrates úniques espanyoles, en concret de la nostra, i a partir d'aquest eix de la finestrata única hi ha derivat i adherit doncs, tot un servei de les empreses que s'estan creant. Hi ha una gran dispersió d'oferta de servei, sobretot pública, que crec que podem oferir idees per racionalitzar-ho i fer-ho feina plegat. Dins la finestrata única estan totes les administracions, doncs se tracta d'aquest actiu, tenir-lo en compte i millorar-lo. I per acabar, una altra funció que ens otorga la llei és la intervenció en els conflictes empresarials, com a conflictes entre parts, a través de la mediació i l'arbitratge. No procedim d'una cultura precisament d'acord, procedim d'una cultura litigiadora, els nivells de litigi són enormes, crec que s'estan pres mides aquests darrers anys per acursar, per fer això, inquirint, bé, X qüestions, per intentar dissuadir. Jo crec que la manera millor de dissuadir és no arribar a pleit
I per això la Càmera ja ha creat amb el Col·legi de Missers de Balears i la Càmera de Menorca, us ha creat precisament un institut de mediació per poder-ho fer. I aquests serveis que després farem per banda privada, fins això és els serveis públics, la part privat doncs, se crea un catàleg de serveis, que això ho farem, donarem a conèixer al món empresarial perquè pugui accedir a ell. I se crea un club, una cosa que dominam, un club cambra, que és una plataforma d'avantatges. Això doncs, incentivarà precisament els patrocinis, incentivarà la afiliació voluntari per aquesta part que ha de tenir, segons la nova llei de càmeres, d'afiliació voluntària. I res més. Jo crec que amb això ja he fet una descripció d'un model de nova càmera. No venia a fer que això no és una convenció d'una empresa que el divendres que vendrà el nostre producte. Sí que el 18 transmetre hi ha una nova càmera adaptada a la realitat. Nosaltres no haguéssim fet aquesta llei, però la llei és la que és. Enteníem que el model de càmeres que a Alemanya, que a Àustria, que a tota l'Europa continental, és un exemple de redistribució. Jo puc estar d'acord que les grans empreses, pues, a més, relativament petites la seva quota, però que fossin les que no estaven d'acord. Però era realment, fins a aquestes dades, era un instrument redistribuïdor. Pagaven els que més podien i se beneficiaven el conjunt, però sobretot els més petits. Per tant, ara què han dit? Hi ha una nova etapa. 127 anys d'un model i ara, d'aquí 4 mesos, un nou model que estarà vigent quan s'aprovi la llei, però l'esperit d'aquesta llei ja està vigent. Jo duc, amb aquesta vegada, ja és la 8a vegada que estic aquí, jo entenc que les funcions públiques també tenen un temps de caducitat. Quan hem de ser parlat d'esquerra política, elegint temporalment aquests ciutadans per administrar lo públic, crec que quan un se fa càrrec d'una responsabilitat a una organització empresarial, també ha de posar un límit de temps. Jo tinc un antecessor que m'ho va posar molt fàcil perquè sense estar aquest reglament se va, el meu amic Miquel Lladó, se va imposar 8 anys i per haver guanyat pues, se va retirar els 8 anys. Jo vull fer saber que considero que amb la nova llei, en la presentació del Parlament, pues, ja hi ha un final d'etapa. Un final d'etapa i comença un de nou. I aquest final d'etapa el vull fer coincidir pues, en comunicar-los que en un període bastant breu doncs, cessaré de la presidència de la Càmera. I crec que és el moment adequat fer coincidir el moment d'una nova llei, d'una nova etapa, persones que venguin amb noves idees i no supeditades a les antigues i deixar-los pas. I quina conseqüència tindrà? Doncs, home, jo crec que passar a Càmera bé perquè serà fresc i per jo que me podré dedicar més a l'empresa que a la veritat, en moments com ara, doncs fa falta, perquè nosaltres som empresaris, no estem professionalitzats en aquest càrrec, sinó que forma part d'una vocació, d'una voluntat de participar en el públic, que he disfrutat. Vull fer públicament el meu agraïment a les que han fet possible que jo durant tots aquests 8 anys fos president, els altres 8 anys fos vicepresident, fent un tàndem que va funcionar, crec que molt bé, amb Miquel Lladó. Per tant, 16 anys crec que és un bon moment per dir que un ja se'n pot tornar a casa seva. Jo m'ha dit que fer croquetes, doncs dedicar-me a fer el que toca fer i un moment com ara, doncs la màxima dedicació a l'empresa mai li vendrà malament. I a la Càmera li anirà millor doncs, que hi hagi doncs, una persona doncs, o un equip que dins la continuïtat que han de tenir institucions d'aquesta envergadura doncs, pugui afrontar la nova etapa d'una altra manera. Doncs res, moltes gràcies per escoltar avui, moltes gràcies a tots els que han pogut estar durant aquests 16 anys en aquests actes, moltes gràcies a tots els que no hi són i, en definitiva, doncs, aquest ja se suposa, vamos, ja és
perquè si està presa la decisió i comunicada ja a tot el meu plenari, la darrera vegada pues, que tinc una intervenció com a president de la Càmera de Comerç. Moltes gràcies a tots. Molt honorable, senyor president del Govern de les Illes Balears. Si vol concloure l'acte, per favor. Gràcies. Gràcies. Senyor Joan Gualdo Torrella, president de la Cambra de Comerç de Mallorca, honorables i dignísimes autoritats, guardonats i familiars, senyores i senyors, com a president del Govern de les Illes Balears, vull agrair a la Cambra de Comerç i al seu president l'organització d'aquest acte de reconeixement a empreses i empresaris que fan feina en aquesta illa, a Mallorca. En moments complicats, com els que ens toca viure, tristament, hi ha moltes entitats que es veuen en la necessitat o l'obligació de renunciar a actes d'aquestes característiques. Per això, el fet de que la Cambra de Comerç mantingui aquesta trobada entre persones i col·lectius del món empresarial mereix una merescuda enhorabona. I crec, per tant, que podem dedicar, com és merescut i reconegut fa uns minuts, un reconeixement públic a la Cambra de Comerç i al seu president pel manteniment d'una cita tan arrelada entre la classe empresarial de la nostra illa i llamaria, en aquest cas, com a reconeixement personal del Govern, també un fort aplaudiment pel president i tota la teva etapa en el càrrec de president d'aquesta cambra. Enhorabona, i en aquest cas estic convençut, Joan, que amb el teu caràcter impetuós i inquiet participaràs també activament en la futura etapa, liderada per un altre president, però amb el teu recolzament i impuls sempre en el seu costat. Enhorabona i moltes felicitats. És justament en els moments difícils quan un s'ha de superar. Mostrar més esperit i més voluntat que mai. I això exactament és el que està fent dia a dia la Cambra de Comerç per continuar sent una institució de referència entre els mallorquins en general i particularment per als emprenedors i per als empresaris. Si me permeten, els diré que això mateix, superar-se dia a dia i fer més feina que mai, és la premissa que ha seguit en tot moment el Govern de les Illes Balears en la seva gestió diària des de l'inici d'aquesta legislatura. Només així, no en solitari, sinó amb una col·laboració de tots, estem aconseguint redreçar la nostra situació econòmica, recuperar el bon camí i, el més important, generar riquesa i llocs de feina a les nostres illes. Creguin-me, hem fet molta feina, però encara ens queda molta més feina per fer. La situació que ens van trobar en arribar al Govern era francament dramàtica. I a poc, amb un esforç d'equilibri de comptes públics sense precedents i en reformes molt importants, només citaré dos exemples. La llei de suport als emprenedors, la micro, petita i mitjana empresa, que va ser la primera llei que va aprovar aquest Govern, i la llei general turística,
estem aconseguint revertir aquesta difícil situació. Anem per bon camí, però no ens podem relaxar gens ni mica. Que estem en una línia bona, positiva, no només ho diu els que s'hi xerra, ho duen les xifres, les entitats, els números. En aquest moment, les Illes Balears, i ho dic des de la modèstia, però també des de la plena satisfacció, són la referència a tota Espanya pel que fa a la recuperació econòmica. Balears lidera la recuperació econòmica de tota Espanya. Els donaré qualque dada que confirma aquesta situació. Atenent només a les xifres del mes d'agost, les Illes Balears han creat ocupació neta en termes interanuals per quart mes consecutiu. Balears és també l'única comunitat autònoma on s'ha augmentat l'afiliació a Seguretat Social en termes anuals. Tenim 464.920 persones afiliades a la Seguretat Social, el que suposa un increment de 6.331 persones, un 1,38% en relació en el mes d'agost de l'any passat. Les Illes Balears, la nostra comunitat, és l'única comunitat autònoma de tota Espanya que suma ja 10 mesos consecutius en els quals se redueix el nombre de persones en situació d'atur respecte al mateix mes de l'any anterior. El total de desocupats a les Illes Balears a 31 d'agost era de 69.500 persones, 5.460 persones menys que fa un any, el qual suposa una reducció del 7,28%. En el conjunt d'Espanya, el mes d'agost, l'atur just se va reduir en 3 comunitats autònomes i hem estat nosaltres, les Illes Balears, la que ho ha fet en major proporció. D'altra banda, en el segon trimestre d'enguany, l'economia balear ha presentat un creixement interanual de 0,3%, amb valors positius a totes les illes. Les Illes Balears han registrat el major increment anual de ventes del comerç minorista, amb un 3,5%. Juliol va ser el quart mes amb el creixement en comerç minorista, una situació que no se produïa des de l'any 2008. Els sectors productius han tingut un bon comportament en el terreny de les exportacions, i en aquest cas, en el primer semestre d'enguany. Calçat, patates, licors i bijuteria han estat els productes més venuts en els mercats exteriors, en aquest cas per un valor de 391 milions d'euros. Totes aquestes xifres, unides a una temporada turística històrica, ens duen a afirmar que les Illes Balears són la comunitat autònoma que presenta una major fortalesa econòmica en el conjunt de tota Espanya. Les coses estan canviant. El canvi és una il·lusionant realitat. I si això és així, que ho és, no és mèrit només del govern, sinó que també ho és essencialment del sector privat. Perquè no ens cansarem mai de repetir que els grans protagonistes de la recuperació econòmica són els emprenedors, els empresaris i les empreses, en definitiva, el sector privat. I el que ha de fer el govern, i en això estem, és facilitar-vos la feina i no ser un obstacle, sinó sempre una ajuda. La col·laboració entre el privat i el públic ha de ser, per tant, una plataforma habitual per millorar la nostra economia dia rere dia. I en aquest sentit, vull aprofitar també per agrair a la Cambra de Comerç la seva col·laboració amb el govern en molts àmbits. Per exemple, la col·laboració del govern i les cambres de comerç és part fonamental per a l'articulació del Pla d'Internacionalització de l'any 2013, que redita el de l'any passat, que tan bons resultats ens va donar a tots. De moment, anem amb una bona línia, per les dades que feia referència, però també és el moment, i a propòsit d'aquesta col·laboració, seguir fent feina en les exportacions. Vull significar precisament en aquest marc, la col·laboració que hem mantingut en la Cambra de Comerç de Mallorca per organitzar visites a distints països, tal com Marroc, Malta o Rússia, que ben segur que algun ja ens ha donat bons resultats i altres ens hi donaran. Igualment, estic absolutament convençut que aquestes sinergies se mantindran en el futur immediat per establir lligams econòmics que poden ser importants en distints països, com també sap molt bé el president de la Cambra. Per una altra part, el govern defensa a Europa un tracte just i igualitari per a les Illes Balears des d'Europa, com a territoris insulars que som, i en aquest camí de justa reivindicació sempre hem mantingut com un aliat absolut en la Cambra de Comerç de Mallorca
i aquesta també és una ajuda que vull agrair i destacar. Com els deia, el suport a l'emprenedor i l'empresari ha estat, és i serà una constant a la gestió diària d'aquest govern. La llei de suport a l'emprenedor i a l'empresa, aprovada per aquest govern, ja plantejava moltes de les qüestions i reformes que ara incorpora la llei de suport als emprenedors i a la seva internacionalització, en aquest cas aprovada a nivell nacional. I si xerran de suport als emprenedors i a l'empresa, inexcusablement han de xerrar del finançament. En aquest sentit, els hi ha de dir que conscients com som de la dificultat d'accés en el crèdit per al sector empresarial, no només a la nostra comunitat, sinó a la resta d'Espanya, el govern aposta precisament i decididament per la Societat de Garantia Recíproca, ISBA, per tal que pugui avalar tots els projectes viables que se'ls facin arribar. Les dades d'ISBA, la Societat de Garantia Recíproca, són absolutament significatives, com mai havia estat des de la creació precisament de la societat. ISBA, fins al 31 de juliol, ha permès la creació de 557 nous llocs de feina, el doble que l'any passat, i la creació de més de 100 empreses. Per una altra banda, el nombre de llocs de feina que es mantenen a les seves empreses avalades ja són de 25.500 persones. I tot això és gràcies a la col·laboració entre el públic i el privat i l'aval indispensable per part del govern. A més, s'està consolidant una tendència en quant al destí dels avals. Cada vegada van més destinat a la inversió. En aquest cas, un 67% del total. I no tanta liquiditat, cosa que implica la recuperació de confiança, un factor clau a l'economia. Han de saber que la majoria dels projectes presentats a ISBA fins a la fecha, pràcticament fins a aquest any, el que feien referència era a necessitat de refinançament de projectes, a necessitat de tenir liquiditat. Ara els projectes han canviat, tot el contrari, precisament com a conseqüència d'aquesta confiança generada. I els projectes que se presenten són de nous emprenedors, de noves creacions de projectes i empreses, és a dir, fruit de la confiança. I justament a la nostra comunitat és on més creix l'índex de confiança empresarial per tercer trimestre de l'any 2013 a tot Espanya. La seguretat jurídica aporta confiança i la confiança ha de servir per reactivar el consum i el conjunt de l'economia de les Illes Balears. Per tant, que augmenti l'índex de confiança empresarial no és una qüestió menor, sinó tot el contrari. Com saben, també, avui he anunciat la decisió del govern de retirar la llei de mesures tributàries per a la sostenibilitat i la hisenda públiques. Després d'un intens procés de diàleg i una profunda anàlisi de les dades econòmiques, hi havia diverses incògnites damunt la taula que definien a un futur el fet de decidir si s'aplicaven o no aplicaven aquests nous impostos. Aquestes incògnites eren la flexibilització de l'objectiu del dèficit per les comunitats autònomes, fet aconseguit, el comportament dels ingressos de la nostra comunitat, cosa que s'està complint, així com també l'evolució de l'execució pressupostària i de la temporada turística. A dia d'avui, torno a repetir, les incògnites estan resoltes. Balears té un objectiu de dèficit de 1,47% en aquest any 2013, 393 milions d'euros, en comptes dels que inicialment estaven pressupostat, que era 0,7%. 188 milions d'euros. Per tant, l'evolució dels ingressos de la comunitat també és positiva, el que demostra que l'economia de Balears està en ple procés de reactivació i ha pres el camí de la reactivació econòmica, tal com confirma també la bona temporada turística en la que ens trobem. També era molt important fer un rigorós control pressupostari per aconseguir no desviar-nos d'aquest dèficit pressupostari. I s'ha conegut, en aquest cas, que Balears és la comunitat autònoma amb millors dades de dèficit. En el primer semestre d'aquest any, la comunitat autònoma ha tingut un superàvit de 120 milions d'euros. Només hi ha dues comunitats autònomes a Espanya que han tingut un superàvit en el primer semestre. I en aquest cas és el 0,47% del nostre producte interior brut. Així, les coses, les incògnites que el govern tenia damunt la taula i que per responsabilitat havia d'analitzar, ja estan resoltes positivament, el que ens permet, torno a repetir, prendre la decisió de retirar la llei i no aplicar els impostos. I en aquest cas, gràcies als esforços de tots els ciutadans de les Illes Balears, avui podem eliminar aquesta mesura que no agradava a ningú, molt més en el govern
i de segur que molt menys aquí a Sixerra. En els temps que ens toca viure, s'han hagut de fer realitats molt de canvis per adaptar-nos a les necessitats dels moments. Canvis que la societat mos demanava a tots. Canvis que s'havien de fer i que no podrien tardar ni un sol minut a acomiadar-se. En la futura entrada en vigor de la nova llei de les Cambres de Comerç, estic plenament convençut que la Cambra de Comerç continuarà sent una institució referent per tot l'àmbit empresarial de Silla, adaptant-se a un nou model, que ens ha explicat molt bé el president a la seva intervenció. Com saben, a la nova llei nacional, les cambres duran a terme el Pla Cameral d'Internacionalització i el Pla Cameral de Competitivitat. Internacionalització i competitivitat són dos temes íntimament lligats en els que, una vegada més, govern i cambra, cambra i govern, podran col·laborar activament. Han fet una gran col·laboració durant aquests anys i els puc assegurar i anticipar que aquesta col·laboració, i el president ho sap, serà molt millor, molt intensa i perdurable en el futur. I, òbviament, no vull acabar les meves paraules sense tenir un reconeixement explícit per als destinataris dels premis d'aquest vespre. Senyor José Francisco Senaqueribo, senyor Klaus Graf, representat per la seva filla, i l'empresa Aida Cruixes. Com a president del govern de les Illes Balears, els vull agrair sincerament la seva aposta ferma i decidida per Mallorca. El seu compromís amb els sectors nàutic i turístics, claus absoluts per la nostra economia, i la seva feina professional i rigorosa, cadascuna des de la seva parcel·la de negoci. En tot cas, i sense cap dubte, estem xerrant de referents en els respectius àmbits professionals i de miralls per a tots els sectors empresarials de casa nostra. La meva més sincera felicitació per tots tres. La meva gratitud a la Cambra de Comerç, com es deia en el principi de les meves paraules, per mantenir i consolidar aquesta cita empresarial de primer nivell a Mallorca. I m'han de permetre, en aquest cas, a nivell personal i particular, el meu reconeixement i estima en el nostre president, en Joan Gualdo Torrella, una persona que s'ha dedicat, i me consta, amb cos i ànima, i a la seva família li consta encara més que jo, en una feina de vocació de servei, on, com molt bé ha dit, no ha retribucions més que qualque mal de cap. I el que més li reta i li anima és aquesta col·laboració amb tot el seu equip, que també veig i vull agrair, per aportar des de la seva experiència professional, personal i pràctica el que considera millor per les nostres illes en la seva representació. Joan, tot el meu reconeixement a nivell personal, tot el millor per tornar a agafar la renda de la teva empresa, que és importantíssim avui en dia, tot el meu reconeixement i agraïment per la seva família i, com no, moltes gràcies a tots per la seva assistència. Moltes gràcies i bon vespre. Moltíssimes gràcies, senyor president. Molta sort, Joan. Gràcies a tothom. A fora els estan esperant unes copes de vi i un petit còctel per celebrar avui vespre. Gràcies i fins una altra ocasió. Moltes gràcies.